Bueno, no sé encara, o sí que ho sé, però no ho vaig a dir, no? Encara que anem a fer el dissabte, no? Si anem a donar continuïtat a jugadors que entraren en la part de darrere o anem a fer algun canvi, ja veurem. Ens queda un entrenament, decidirem demà. Qualsevol forma, és de veres que jo crec que és important per a nosaltres mantenir la porteria a 0 sempre. Sempre que estigués en una situació incòmoda, més si cap, no? Crec que farem un bon treball, els jugadors que entraran l'altre dia, i és una possibilitat el que puguin tindre continuïtat, no? És important, com dic, mantenir la porteria a 0, sí. I ara la de Freda, portem 3 partits de Lliga sense poder marcar, vam tenir un penal aquí que se'ns va escapar, no sé si en certa manera et pot arribar a preocupar o encara és massa aviat per aquesta manca d'efectivitat? Home, si eres responsable sempre te preocupa, no? Qualsevol cosa que pugui ser negativa. Jo crec que ocasions de gol les han tingut, que sobretot és el que té que preocupar. Evidentment no les han fet, com tu dius, en els últims 3 partits, a seguir insistint, a seguir fent ocasions, i la qualitat de jugadors que tenim jo crec que és una qüestió de temps, no? Si seguim fent ocasions estic convençut que a Córdoba entraran, no? Així que anem a veure si mantenim per un costat la porteria a 0 i per altre millorem, que fa falta també, no? A l'hora de fer gols. Sí, míster. L'altre dia va sortir d'inici amb Àlex López i Uche. Notes més còmode Àlex López quan jugava amb Uche? Bueno, no sé, le tendrás que preguntar a Dei, ¿no? Posiblemente te dirá que sí, que està més còmode, i li preguntes als de darrere, està més còmode si juga un altre en el mig del camp. En fi, això va un poc a gust, no? Al final el que decidís sóc jo en funció un poc de lo que crec que necessitem en cada partit, no? No deu de ser una excusa. Àlex té que donar un bon rendiment, jugué sols dalt, jugué acompanyat en Uche o en qualsevol altre jugador, no? No crec que dega ser un problema. Preguntar-te per Cordero també. L'has utilitzat més del que esperaves en aquests últims partits? I si creus que el seu rendiment es dilueix massa a mesura que avança el partit? No crec jo que se diluïsca ni molt menys, no? Jo crec que ha portat, en els partits que ha jugat, ha portat i molt, no? Tal volta en Soria el vaig canviar en el descans, però perquè necessitava coses diferents, no perquè estiguera fent-ho ni millor ni pitjor que el resto de companys. I si pensava utilitzar-lo més o menys, no m'ho ha plantejat, no? Al final és un jugador més de la plantilla que està a disposició de poder utilitzar-lo, i qualsevol altre, i quan crec convenient l'utilitze. No m'ha plantejat si més o menys, però ja vaig dir l'altre dia que és un jugador interessant, que el conec de temps i sé que nos va portar durant tot l'any, que a veure que el necessitem, siga d'inici, siga durant el partit, sempre va estar en disposició d'ajudar l'equip, segur. L'última, a finals de pretemporada vas perdre Manolo Reina i Manolo Martínez, dos dels jugadors que estaven cridats a ser líders dintre del vestuari. Trobes a faltar la figura d'un líder en el terreny de joc en aquests partits, i si creus que Tejera hauria de fer un pas endavant en aquest sentit, és a dir, portar-se a l'equip a l'esquena? Això que penses que no ho fa, no? Dic jo, no? No tiré de menys. Jo crec que els dos Manolos, en aquest sentit, és de veres que no els tenim en el terreny de joc, però fan una llavor fora del terreny de joc que no es veu, però la fan exactament igual d'important, i jo crec que després n'hi ha jugadors suficients en carisma, en pes dins de l'equip, com per a que no tinguin que ser ells indispensablement dins del terreny de joc, no? Sergio ens aporta sempre. L'altre dia se va equivocar, no? Són situacions que passen que no deuen de passar. No deuen de passar, però passen, i és la primera vegada i serà l'última, no? És un jugador que aporta sempre. Evidentment sabem el nivell que té i esperem molt d'ell, no? Segurament esperem molt més d'ell, però estic convençut que a mesura que vaig entrar en la competició ens va aportar el nivell que té, que és molt alt. Bon dia, míster. Bon dia. Quin Córdoba esperes al Nou Arcángel, un Córdoba que arriba de guanyar el Llevant i també a l'Alcorcón al seu camp? Bueno, espero un Córdoba bé, el que fa també és resultats, no? Ves de guanyar 2 partits seguits en confiança, que fa bé les coses, un Córdoba que en casa és fort, que té l'espenta del seu públic, sempre és un camp complicat, el de Córdoba, però jo crec que és un al·licient més per a nosaltres, anar a aquest tipus de
de camp i poder guanyar. Pues, bueno, d'alguna forma necessitem més punts, pues seria bo guanyar, i si també guanyes en un terreny de xoc com el del Córdoba sempre et dona un plus, no? Així que il·lusionats en aquesta possibilitat de guanyar. Jo crec que hem preparat bé el partit, crec que anem a fer un bon partit, i si nosaltres estem bé tenim possibilitat de guanyar sempre en qualsevol camp. A Sòria parlaves d'una tecla que encara no havies trobat en aquest equip. A Saragossa, aquí a casa, vas començar a trobar alguna d'aquestes que et faltaven? No l'ha trobat perquè buscant la victòria no la trobarem, no? Contra el Saragossa. Jo crec que estarem molt prop, farem moltíssimes coses bé per a guanyar el partit. Jo crec que si el mateix partit se tornarà a jugar i les circumstàncies foren exactament igual que sonaren l'altre dia, doncs possiblement en una ocasió empataríem com l'altre dia. Pot ser que en alguna perguérem, però estic convençut que de 10 partits igual en guanyàvem 8. Farem moltes coses per a guanyar el partit, però no ho aconseguirem, amb la qual cosa no ens arriba, doncs tenim que seguir apretant, seguir buscant, i bueno, des de luego que ahí la responsabilitat és meua, no? De trobar el que necessita l'equip en cada moment per a guanyar els partits, no? I bueno, pues si no han guanyat és perquè, com dic, no ha donat del tot en el que busca. Míster, bon dia. L'altre dia parlàvem de la dificultat de jugar a camps com el de l'Alcorcón, que a vegades un no sap per què, però aquella foto, aquell estadi el veus i dius avui tocarà patir més del compte. Buscava les estadístiques dels Córdoba Nàstic dels darrers anys. No es guanya des del 2005, va ser en Copa del Rei, 6 partits seguits sense guanyar allà. És un d'aquests camps on com a entrenador, com a jugador, també tens la sensació de dir això serà especialment incòmode. Bueno, a vegades les estadístiques és perquè se complixen, evidentment, però també estan per a trencar-les. I bueno, jo crec que a vegades van un poc de la mà o en un club o en un jugador. Jo personalment, Córdoba se m'ha donat bé com a jugador. No he guanyat unes quantes vegades allí i crec que se m'ha donat bé. La temporada passada és de veres que perguérem allí, però jo crec que farem bon partit, tinguérem les nostres opcions. Bueno, anem a veure, doncs mira, un al·licient més. No coneixia aquesta estadística del Nàstic contra el Córdoba, i a Córdoba, doncs bueno, un al·licient més, trencar aquesta estadística i bueno, pues poder canviar-la. Bon dia, míster. Com saps, Tarragona està en festes i en aquesta situació una mica incòmoda de l'equip en què no s'ha guanyat, la teva tasca com a entrenador és dir-los als jugadors que aprofitin les hores després de l'entrenament per sortir, per airejar-se, o tot el contrari, de màxima concentració no ens despistem? No, hi ha que buscar sempre un equilibri. Sé que està en festes perquè ho veus, no perquè has d'estar, que segurament hauria també de a veure si esta tarda tinc temps també de pegar-me una volteta pel centre i veure un poc el que és la festa. Jo crec que n'hi ha temps per a tot en la vida del jugador. Des de luego creguem en ells, sabem que són professionals i ells saben el que tenen que fer. No tinc per què jo dir-los si tenen que anar a pegar una volta pel centre o deixar de pegar la volta. Evidentment, aquesta setmana està clar que hem tingut, va ser el tercer partit que tenim, també necessitem descansar i no tinc dubte que ells faran el que requereix el moment, la situació i el fet de tindre 3 partits en la mateixa setmana. No està encara. Està millor, però no està a disposició de poder. De fet, no ha entrat encara en l'equip a fer cap entrenament, amb la qual cosa no seria lògic que poguérem comptar en ell. Ni siquiera crec, en principi, que demà tampoc entrarà en l'equip, amb la qual cosa, en principi, està descartat. I a partir d'ahí, n'hi ha alguns jugadors més que hi ha que veure l'entrenament demà, com estan, altres que segurament entraran en convocatòria, però que no estan per a jugar d'inici. Anirem un poquet gestionant això en funció de les necessitats i de la situació particular de cada jugador. No sé, això t'ho tindrà que dir més el metge que jo. Això és una qüestió més, parleu en Adri, que vos comente el metge el test que dona de plaç, no soc jo qui té que donar els plaços. ¿Català o en castellà? Català.
Un parell més en català. Deixa'm preguntar-te saber si la bona imatge que va mostrar l'equip, el retrobament que va tenir l'equip sobre el camp aquest de dimarts respecte a Sòria, ha alleugerit una mica les males sensacions que vam tenir després de Sòria o el fet de no guanyar segueix tenint aquest run-run endins? Home, no estem a gust. En la situació que estem actual sabem que no estem tan lluny d'estar millor de lo que estem. La diferència entre el que està més amunt i el que està més avall no és tanta, ni en xoc ni en punts. No? Entonces, però, bueno, evidentment, no estem a gust estant ahí i tenim ganes de guanyar partits per a sortir d'ahí. Pues, home, sempre te quedes millor si fas un bon partit, que si dones una mala sensació. L'altre dia jo crec que tothom queda content en la imatge que dona l'equip, però com he dit abans, no estem satisfets perquè busquem la victòria, necessitem la victòria i tot el que no siga sumar de 3 pues no t'acaba de donar aquesta possibilitat d'anar cap amunt, no? Que és on tenim posades les mirades. En els partits a casa hem jugat contra el Llevant, contra el Lugo, vaja, contra 3 del Saragossa, els 3 primers o 4 dels 4 primers classificats a la Lliga. Ara visitem el tercer, que és el Córdoba. El fet de que hàgim jugat contra rivals que han començat bé la Lliga també ha pogut afectar aquest inici del Nàstic o no? No, mira, així. Al final t'he de jugar contra tothom, no crec que sigui un problema. A més, és que si seguissis mirant com van a vindre les setmanes, és que jo no veig en ningú moment que la cosa fluixa, no? Tots són equips importants de la categoria, nosaltres també. Bueno, s'ha donat així, casualment no han guanyat, tampoc han perdut contra aquests equips, i bueno, jo estic convençut que nosaltres tenim nivell com per a competir en aquesta gent, no? Està clar que a dia d'avui, després de no haver guanyat en aquestes primeres jornades, no sé, és poc atrevit dir això, però jo estic convençut que tenim nivell i que anem a mostrar-lo en les pròximes setmanes.